Estem a Lluc des d'ahir vespre, des d'ahir hora baixa. Tenim la celda número 9. Entrant per aquí i està aquí un moix. Saps qui és aquest moix? El moix del meu amo que se posa guapo. Sí, no em faig de moix. Un plat de banyera, banyo, lavabo, un banyo petit. Entrant per aquí, una gelera, cuina, bosses... Ara te poden cuinar. I un ventilador, les coses, una finestra... I aquí tenim la taula i un sofà-cama. I aquí vam dormir nosaltres, un llit de matrimoni, que el tinc el llit mig fet, que no he acabat. Una altra finestra i un armari. Bien! Seguim. Mira, la Mare de Déu de Lluc, que guapo. I el quarto de ma mare. Aquí té tot col·locat, aquí bossa per aquí, ha dormit aquí. I aquí ja té el vestit de les nines de pagesa. Mira que bien. I un bon mirall. Au, i s'ha acabat per avui. Au, molt d'anys i a disfrutar aquest cap de setmana de la Mare de Déu de Lluc, de blavets i de la festa. Bona festa. Molt d'anys.